Hola, soc la Lourdes i soc agent d'atenció al client en línia 5. Les meves funcions són atendre el passatge, conduir trens i solucionar tots els problemes que esdevinguin a l'estació o al passatge. Estic aquí per ajudar-te. Et convido el proper 7 de març al col·loqui Tema ben femení que tindrà lloc a l'estació d'universitat.